una roda de premsa per informar una mica dels nostres últims posicionaments com a grup municipal dins de l'Ajuntament de Sitges i també per explicar una mica les nostres sensacions i una mica la nostra relació amb el que és la nova majoria. Primer de tot, des de fa unes setmanes, des de la CUP, vam estar anunciant que presentaríem durant aquest ple i també ho vam proposar per plens anteriors una moció de la plataforma d'afectats per la hipoteca. Aquesta moció es va entrar com a l'OH, dintre dels terminis, i ha estat rebutjada per l'alcalde. És a dir, qui pot rebutjar una moció en aquest ajuntament és l'alcalde. Per molt que hi hagi un informe del secretari, etc., és l'alcalde qui rebutja la moció. Aquesta moció ha estat debatuda, discutida, votada i aprovada a molts altres pobles. I aquí no hi ha hagut la voluntat política ni de que arribi al ple. La CUP es compromet igualment a tornar-la a presentar fins que aquesta moció vulgui ser discutida en el ple. És una moció. Estem ara mateix en una situació on 42.000 famílies van ser desnonades als països catalans durant el 2012, una situació de crisi social brutal i un ajuntament que es nega a intentar parlar aquest tema, a discutir-ho, a debatir-ho, i volem saber també quina és la posició dels diferents grups. Volem saber si consideren que això és una problemàtica real o bàsicament consideren quina és la seva consideració al respecte. Dintre d'aquest aspecte d'habitatge va lligada també una votació que potser ha estat una de les coses més comentades del ple d'ahir, que és la nostra posició respecte a la reducció de les taxes tant d'escombraries com l'increment dels increments de valor dels terrenys urbans. Aquestes mocions, des de la CUP, van demanar la seva votació per separat, cosa que no se'ls va concedir. Van demanar-la per separat perquè consideraven que tenen dos àmbits d'afectació totalment diferents. Estem parlant d'una taxa d'escombraries que afecta a tothom per igual i una altra taxa que només afecta segons quines transaccions i moviments, que és la dels increments dels valors de terrenys urbans. Des de la CUP, la nostra posició respecte a la taxa d'escombraries era buscar un model més progressiu, és a dir, mantenir una taxa alta però molt bonificada, que qualsevol persona amb una renda normal, nosaltres penseu que considerem que el salari mínim interprofessional hauria d'estar al voltant dels 1.200 euros, basant-nos en aquest tipus de rendes, estiguessin prou bonificades cap avall i que la gent que més tingués més pagués. Per això ens vam reunir fa uns dies amb diferents grups de la Junta que formen part del ple per discutir aquest tema, entre ells grups que estan al govern. Se'ns va dir que se'ns escoltaria i 5 dies després ens trobem amb una proposta en la qual ens entenem pels mitjans locals de reducció lineal, on la progressivitat no es veu per enlloc. A més, consideren que és una rebaixa totalment improvisada. A més, que es va presentar d'una manera força, creiem que despectiva, amb la plataforma d'impostos, la plataforma aquesta que existeix a la vila, perquè inclús es va dir, tot i que són ells qui més han pressionat per fer això, es diu que no té res a veure amb aquesta plataforma, cosa que demostra una mica quin és l'interès d'aquest govern pels moviments socials de la vila. Vull dir, i que es fa des d'una manera improvisada, des d'un punt de vista electoralista, per aprovar-la un any abans de les eleccions. També 3 o 4 mesos després de l'aprovació de les ordenances fiscals, on ja es va votar en contra d'aquesta moció, on ja es va mirar que es va demanar que revisés aquesta taxa i no es va voler fer. Des de la CUP, en aquest punt, taxa d'escombraries, ens haguéssim abstingut. Però el fet d'ajuntar aquesta taxa, creiem de manera intencionada, a una altra taxa, que redueix les taxes sobre possibles transaccions especulatives, era un dels problemes, i com jo he comentat abans, són més durs pel nostre país i també pel nostre municipi, que és el cas de l'habitatge. Entenem que a la nostra vila hi ha centenars de joves que cada any han de marxar de Sitges a altres pobles per la pressió dels preus de l'habitatge. I això és un problema real de la nostra vila que no s'ha abordat mai. La veritat és que la protecció oficial sempre ha estat deficient, l'accés a l'habitatge és molt problemàtic a la nostra vila i no hi ha hagut polítiques socials mai per aprovar-ho. I a sobre volen fer una reducció d'una taxa que l'únic que animarà, o pot arribar a animar, potser poc, perquè en realitat són taxes que en realitat no són molt elevades, però anima l'especulació. I nosaltres amb això mai estarem d'acord. Per tant, a l'hora d'englobar les dues taxes en una sola votació, des de CUP van decidir que votaríem en contra. Això més o menys va tot lligat.